Sí, amb el cor encongit. La veritat és que aquesta cinquena edició té aquest punt de cor encongit, no? Totes les coses que es fan amb passió, amb dedicació, amb molt d'esforç, com és una prova d'aquestes característiques, sempre comporta possiblement el dolor. I aquest any, aquesta cinquena edició, ens ha portat aquest dolor d'aquesta malaguanyada mort, que amb 800 metres que s'ha tirat a la mar, doncs ha tingut una falla cardíaca, no? Això fa molt de mal, això fa molt de mal, però és veritat que el conjunt dels triatletes segueixen lluitant, segueixen demostrant tot allò que han anat treballant, que han anat esforçant-se al llarg de tants entrenaments, no? I per respecte amb ells, per respecte a tot aquest esforç, hem de seguir tota la festa, no? Doncs sí, la veritat, com comentes, un dia desgraciat per el que és perdre una vida en un triatló, amb algú que practica el seu esport, no? Bé, portàvem 10 edicions, o sigui, 10 triatlons organitzats, mai havia passat res, ens ha tocat avui, per desgràcia aquest triatleta doncs avui ens acompanya a tots en el sentiment i realment és difícil, però hem de seguir cap endavant. Com bé dius, la família així ho desitja i hi ha 1.349 triatletes doncs, que estan avui lluitant també per aconseguir el seu somni, com li hagués agradat a ell, i bueno, va en el seu honor i en la seva memòria. Realment, l'organització, estem molt tocats, però hem de seguir cap endavant.